Al cap d'uns mesos, quan la reineta ja va ser més adulta, les 100 maixades espanyols de Santa Eulàlia van emprendre la seva pròpia aventura, obrint-se nous horitzons i conèixer nous amics i amigues per donar-los consells per si no estan d'acord amb els seus drets que tenen. La reineta es va anar trobant amb molts grups d'animals durant el seu viatge i a tots els hi va deixar molt clar que si hi havia alguna cosa que no estaven d'acord amb el tracte que rebien, havien de fer-ho sabent fent vagues, perquè d'aquesta manera les granotes, les gallines, els gats i els cucs de seda van aconseguir el que volien. Durant el viatge es va trobar amb un grup de conills, d'elefants, de dofins, d'abelles, de cavalls, d'ocells, de peixos, entre altres. I totes les xerrades que feia sobre les vagues li feien tremolar emocions i sentiments sobre el que van viure les granotes en el seu moment. Pel que expliquen alguns grups d'animals, sembla que van fer cas a cadascun dels consells de la reineta. Estem farts que desapareixin flors per culpa de construcció d'edificis, com si no tinguéssim prou. Sí, també de l'ús del pesticida, que ens mata quan no fem res. Simplement volem i quan menys ho esperem. Sempre hi ha algun humà apuntant-nos amb un pesticida, fins que morim. No hi ha dret. Totalment d'acord, ja no podem més. I què fem per solucionar això? Podria fer cas a la reineta i fer una aturada. Com? Deixant de produir mel, per exemple? Quina bona idea! Salvem les flors! Salvem les abelles! Pol·linitzem la roseta! Tinc un mal d'esquena. Necessito que ningú més pugi a sobre meu durant una estona. Fem jornades de treball molt llargues. Jo igual m'agradaria poder córrer lliurement i que sigui de minut jo sol pel bosc. Em passa el mateix. Jo també hauríem de tenir els establerts una mica més nets. Us en recordeu que us va explicar la Greta? Sí, reclamem els nostres drets. Molt bona idea! A partir d'ara, fins que no fem jornades més curtes, no ens mourem dels estables. I jo crearé pancartes amb la resta dels cavalls de l'estable i farem una concentració a primera hora del matí. No som màquines, som éssers vius! Respecteu el nostre valor! Estifa la contaminació acústica de la ciutat i fa impossible cantar tranquil. Sí, jo també. Abans el meu car arribava a quilòmetres, però ara només sento soroll. Ni tan sols puc trobar el meu lloc on cantar tranquil i dir-li a la meva mare que ja soc a casa. I no només això, no us heu fixat com està destruït el nostre hàbitat. Els arbres els amaguen, on fem els nostres nius. Estan desapareixent lloc per construir edificis. Em fa molta pena veure com van talant els arbres. Si no tenim espai segur que com podem fer créixer les nostres cries? Els arbres són la nostra llar, els nostres nius, el lloc on podem descansar si ells no tenim futur. Tots tenim raó, això no pot seguir així. Necessitem que els responsables ens escoltin i en facin cas. Si no haurem de marxar i els agricultors tindran descontrol de plagues d'insectes. I si ens organitzem per fer sentir la nostra veu? Podríem fer una manifestació per a l'informació cap a l'hora. Em sembla molt bona idea. Genial! Jo faré càrrec de les pancartes amb les nostres peticions. Aire net, ser lliure! Destruir la contaminació dels nostres nius! Em fa mal tot el cos. Cada vegada que nedo, sento que l'aigua està més bruta. És veritat, cada dia trobem més plàstic flotant a l'aigua. A vegades penso que serà impossible continuar vivint així. On són els mars i els rius nets on podíem nedar tranquils? I no només això, la sobrepesca ens està deixant sense companys. Exacte, abans podíem formar grans bancs de peixos, però ara cada cop són menys i no ens deixen prou temps per reproduir-nos, perquè ens pesquen abans. I el canvi climàtic, les aigües s'estan escalfant i molts dels nostres hàbitats s'estan desapareixent. Em sembla que és hora de fer alguna cosa. Si no canviem la nostra situació, ens quedarem sense lloc per viure i sense companys amb qui compartir el mar. I si no ens ajuden a aturar-ho, deixarem de netejar les aigües
i per tant la qualitat de l'aigua disminuiria, la gent ja no es voldrà banyar a la platja. I si fem una protesta a grans escala, podríem nedar junts a grans formacions, creat en una espècie de mur de peixos. Podríem fer pancartes. Salvem els mars! Salvem els mars! Prou contaminació! Volem respirar!